Ja era hora. Semblava que no arribaria mai, però així estem. En 2019, aprovant la reforma de l'Estatut que porta pegant voltes per les institucions de l'Estat des de l'any 2011. I estem parlant de l'Estatut del 2011, no de l'Estatut del 2006, i això sí que era el de la clàusula Camps. Este no parla de la clàusula Camps, parla d'altres coses. Que l'alegria d'avui no tape la vergonya i la falta de respecte a aquestes Corts, que suposa que una reforma del 2011 torne 8 anys després de la seva aprovació definitiva. Però bé, en este torn d'explicació de vot explicaré efectivament per què des de Compromís hem votat a favor d'esta reforma de l'Estatut. I és molt fàcil. Votem a favor perquè estem farts d'esperar els trens de Rodalies, de veure com es cancel·len sense previ avís per falta de manteniment, perquè moltes vies continuen sense electrificar o en alguns casos ni tan sols tenim vies com el tren de la costa. Votem a favor perquè això s'arregla amb inversions. Votem a favor perquè no volem que continuïn morint persones a les nostres carreteres, especialment en les nacionals, i això, senyories, s'arregla amb inversions. Votem a favor perquè volem una economia competitiva, perquè volem modernitzar les nostres infraestructures i perquè necessitem el corredor mediterrani, i això s'arregla amb inversions. Votem a favor perquè volem un tracte igualitari de les nostres polítiques culturals, perquè creiem que els nostres museus i centres de música han de rebre el mateix tracte que Madrid i Barcelona. I això s'arregla amb inversions. Votem a favor perquè les nostres ciutats i àrees metropolitanes mereixen el mateix tracte que altres ciutats respecte al seu transport públic. I això s'arregla amb inversions i també aprovant la proposició de llei que ha presentat el senyor Baldoví al Congrés. Per això, i molt més, votem a favor d'esta reforma de l'Estatut perquè ens hem cansat de ser sempre menys que la resta. Alguns sembla que estan contents amb aquesta situació. I per això han intentat posar pals a les rodes d'una reforma que ha hagut de superar molts obstacles. I és que Ciudadanos ha dit moltes mentides en aquesta reforma. Han dit que era un engany. Engany, senyories, és signar una esmena entre tots els grups i després no votar a favor. Han dit que aquesta reforma és econòmicament inviable, cosa que no m'explique, perquè del que parlem és una proporció d'inversions. I en alguns moments serà major, en altres moments serà menor, però almenys serem tractats d'una manera justa. És econòmicament viable deixar els valencians sistemàticament a la cua de les inversions? Això sí que és viable? I també han dit que aquesta esmena és jurídicament inaplicable perquè no és vinculant. I això no és cert. Les inversions es decidiran en una comissió mixta i el que es decidís en la comissió mixta sí que és vinculant per el principi de lleialtat institucional. En altres paraules, aquesta reforma no és com el programa electoral de Ciudadanos, aquesta reforma és d'obligat compliment. Però, senyories, també tampoc volem ser ingenus. El problema de que fins ara no hem tingut les inversions que mereixem no ha sigut perquè tinguérem necessitat d'una reforma del sistema del nostre Estatut d'Autonomia. Les diferents majories podien haver invertit el 11%, podien haver invertit el 15%, si hagueren volgut, però no. Sempre han invertit menys de la mitjana. I ara el que necessitem és que això que contempla l'Estatut siga un mínim i no un màxim, perquè després d'anys d'infrainversions el que necessitem és una compensació. Necessitem inversions superiors al 10%, que és el que tenia l'últim projecte de pressupostos, i l'11% que marca l'Estatut a partir d'avui, el que necessitem és que siga com un mínim i no un màxim. Per això creiem que és una bona notícia que puguem decidir en una comissió mixta on es destinaran aquestes inversions de l'Estat perquè cap zona de la nostra terra es quede sense cap inversió. Senyories, no és la reforma perfecta, però des de Compromís nosaltres també voldríem el que tenen els bascos, com vostè ha dit, mira, ojalà. No és la reforma perfecta, però des de Compromís hem fet un esforç per a que avui puguem tindre este gran consens. Ara només queda una cosa pendent, que tots els grups que avui han votat a favor d'esta reforma de l'Estatut, quan toque el moment d'aprovar uns pressupostos generals de l'Estat, també tinguin en compte el que diu l'Estatut que hem aprovat tots els valencians i totes les valencianes, perquè els valencians mereixem viure millor, mereixem que els nostres interessos estiguin per damunt dels interessos dels partits. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri. Explicarà el sentit del grup.